Què és el màrqueting? Per respondre a aquesta pregunta, ens n'hem d'anar al principi. A la llegenda d'Adam i Eva ja hi trobem màrqueting. La serp vol donar a Eva el producte que els humans volien. La serp va enganyar-los, però no voldria pas que penseu que el màrqueting consisteix a enganyar. Anem a conèixer la cooperativa metal·lúrgica de la muntanya del ferro, a l'edat del ferro, centenars d'anys abans de Crist. Extreien el ferro, el fonien. Gràcies a la tecnologia, obtenien el producte final. Els ams. Aquest jove d'aquí és el Samuel. És el comercial del poblat. Fa la tasca de venda i de distribució. Els seus clients són els vilatans dels poblats de la vora del riu. Els diners encara no s'han inventat. Per la transacció comercial fan bescanvi. Avui un client li ofereix una gallina, però el Sam no la vol. El client li ofereix una noia i això ja li sembla bé i se l'endú. El Sam torna al seu poblat amb els seus guanys. La cooperativa de treball de la muntanya de ferro funciona molt bé. Tothom està satisfet. El Sam mai hagués descobert el màrqueting si no hagués ocorregut una catàstrofe. Ara qui necessita ams? La carrera del Sam s'hauria acabat. Havia arribat a ser un ciutadà pròsper, reconegut i honrat. El Sam va haver de pensar i pensar. Va sentir unes dones que parlaven. Una d'elles explicava que el seu marit havia bescanviat un cistell per un braçalet. Va pensar, volen joies. Per poder sortir-te'n, has de descobrir alguna cosa que el client vulgui. El Sam va saber veure que les dones voldrien collarets. Va aprofitar el seu know-how en el sector metal·lúrgic i es va posar a fabricar i comercialitzar collarets. Per vostè, senyora, li canvio aquest collaret per un cistell, 2 porcs, un formatge i unes sandàlies. El màrqueting ens acompanya des de fa milers d'anys i millora la nostra qualitat de vida.